animeu-vos, visca la festa, tinc de tot per a millorar aquests vestits oficials. Che, que elegància! Ve que totes les files i comparses d'Alzira guapíssimes. I, un moment, escolta, sàvia, mira cap a la taula presidencial si tenim així a les màximes autoritats de la festa. Ostres, és de veres! En primer lloc, cal saludar com cal al president de la Federació de Moros i Cristians d'Alzira, Juan Santacreu. Benvingut, president. Gràcies per acompanyar-nos esta nit i que controles els mercaders perquè siguen sent els més legals de la vila d'Alzira. I tant, i un poc més enllà, mira quina planta. Si tenim així a la capitana cristiana de la fila de les Corsàries de la Ribera 2025, benvinguda, capitana. Això sí, tindre una corsària en un acte de mercaders és tot un perill, o mos fan un abordatge en el bufet lliure o mos expropien les espases mores. No tingues por, dona, que avui els cristians venen en son de pau. Però és que, a més, avui fem frontera de germanor, perquè tenim així a la comparsa als Allans de Carcaixent. Benvinguts, capitans. Mari Carmen Gadea i Teo Sánchez. A sos nivell, la resta, tonteries. Benvinguts sigueu tots. Això sí, espere que hàgiu vingut sopats, perquè la sultania és cara, però els menjars dels mercaders tampoc se queda darrere. Comencen ja els actes solemnes, sàvia. A mi em fan una perea. El protocol mana, mercadera. Davant de tants càrrecs i de tot el món fester d'Alzira i Carcaixent hem de demostrar el que valem. Abans de ballar l'espasa hem de donar les insígnies d'antiguitat i per treball. Cal reconèixer els qui porten anys pagant la quota de la fila i treballant sense protestar. En això tens tota la raó. Això sí que té mèrit. Comencem amb l'acte oficial. Ha arribat el moment d'obrir el gran llibre de sonors de la nostra estirp. Una estirp on premiem la fidelitat, el compromís i el creixement de la nostra benvolguda caravana. Però clar, les insígnies no es van a clavar soles en la solapa per art de màgia. Necessitem que la jefa de la barraca pugi a treballar un poc i a fer els honors. Per favor, un fort aplaudiment per a fer pujar a l'escenari a la nostra presidenta, María José, Lorenzo i Leal. Benvinguda, presidenta. Ara sí, a la màxima autoritat en l'escenari, comencem. Les nostres caravanes continuen creixent i la filla mercadena es fan gran. Avui tenim l'honor de rebre la sàvia nova, els nous festers que s'incorporen de ple a la nostra estimada fila. I com que en esta casa som molt de la terreta i portem l'origen clavat en el cor, hem de fer entrega del nostre símbol més sagrat, característic i bonic, que no és un lleó ni un falcó, és el nostre digne i autèntic ànec de mercader, que sí, que l'origen ve de la falla al mercat, però que des de fa temps este ànec vola ben alt, tot sol. Preguem que puja a l'escenari els nous festers. El passat mig any ha sigut molt productiu i es va produir l'arribada d'Isabel Garés i Ramon, i Toni Mata i Santa Catalina. Un sol sopar va ser suficient perquè s'incorporaren a la família mercadera. Amb molt de treball, de pico pala, de Salva Peris, encara estirant el mig any, van aconseguir que Juan Carlos Ferris i Sáez signara la ja clàssica servilleta a lo Messi. La següent guardonada ha portat la gràcia cordobesa a la filà i ha donat autenticitat a la primera fira d'abril que hem organitzat. Ela Cabello i Cane. Com va prometre, s'apuntà només passant en les passades festes. Rebem
a Àngel Albelda i Ros. Un fort aplaudiment per a ells. Podeu baixar a ocupar els vostres llocs. Festers des de 2025. Primer grup: Núlia, Julio i Rosell, Pepe López i Enguís, Fernando España i Belsa, i Juli Monedero i Martínez. Es despedim amb un fort aplaudiment. Manolo Bernabé i Muñoz, Manolita García y Expósito, Amparo Linares y Murillo y Paco Sirvents y Ribes. Continuem amb el reconeixement a la constància. 3 anys de fidelitat, de desfilades i de comboi mereixen ser guardonats amb el metall de bronze. 3 anys aguantant-nos té molt de mèrit, família. Això ja és tindre el peu quadrat en la festa. Convidem a pujar als festers: Xusa Robles i Navalón, Vicent Nicolás i Beneito, Salva Andrés i Magraner, el forner, Lola Arocas i Mata, Merce García i López, Pepi Vidal i Linares. Fem un pas més enllà cap a l'argent, un metall que reben aquells que porten una dècada sencera fent gran la nostra fila, o bé aquells que dediquen el seu temps lliure a treballar des de la Junta Directiva. Bàsicament, els de la Junta reben l'argent com a plus de perillositat per aguantar les reunions. I els de 10 anys, aquest metall és per haver sobreviscut a 10 anys de barres lliures, rebent-les i nits en blanc sense morir en l'intent. Serà bonic això. És el nostre xiquet, que ja porta 10 anys a la fila, bastant d'ells ja desfilant ante els majors, i enguany s'estrenarà com a cap d'entrada. Toni Calvillo i Carrascosa. La següent de les insígnies d'argent, que en 3 anys serà d'or, és per al fester número 2 de la fila, amb 22 anys d'antiguitat. Toni Calvillo i bienvenido. Continuem en l'argent. Tere Asensi i Pla, vicesecretària. Rebem a qui millor alimenta els nostres estómacs, Vicent Calafat i Turís. Els nostres cabilers, Lola Juan i Dací i José Ferrer i Puchal. Rafa Calafat i Turís, adjunt a la delegació de Càvila. Rosa Martínez i Perucho, delegada de Mercadet i activitats diverses. Majo Román i Lozano, delegada de protocol. Salva Peris, part, tresorer. Reme Gómez i Navarro, secretària. És el nostre veterà. Cada frase és una sentència i un ensenyament. Per això és l'assessor de la presidència. Rafa Fita i Santa Maria. Fort aplaudiment per a tots ells i ja podeu anar al vostre lloc. I arribem al màxim guardó, el metall dels reis, l'or. Una distinció reservada per a les llegendes vivents que complixen 25 anys en la fila i també per a aquells que assumeixen la responsabilitat màxima com a presidents, sultans, sultanes o abanderats. Això ja són paraules majors. Els festers de 25 anys han de formar part del patrimoni històric d'Alzira. D'ixos encara no en tenim, però càrrecs, mare meua si tenim càrrecs de la festa. Bonic favor li fem a la fila, que l'or està caríssim. La primera insígnia d'or serà per al primer sultà que tingué la nostra festa i la nostra fila de 2010.
el qual va ser el primer president de la fila entre 2015 i 2016. David Jordà i Argente. Rep la insígnia qui fora president de la fila entre 2016 i 2023. I el nostre primera bandera, José Gabriel Pierre i Serena. A títol pòstum, perquè ell sempre està en el nostre record, otorguem la insígnia d'or de la fila de la Sultà 2016 a Juan Borràs i Escrivà. Com que la seva neboda no ha pogut vindre, recollirà la seva insígnia un dels seus grans amics, Bernat Iñigo i Calafat, que junt a la seva cosina, Amparo Casterà i González, nostra actual vicepresidenta, foren els sultans de 2024, per la qual cosa també recolliran els segons guardons. I per a tancar este moment daurat, cridem a la persona que té la clau de la caravana, la que mana, fa i desfà, la nostra capitana del vaixell, també ha de rebre la seva insígnia. Parlem de la nostra presidenta de la fila Mercaders, María José Lorenzo i Leal. I com que el protocol mana que els honors entre grans líders es fan des de la mateixa acord, demanem que la vicepresidenta de la fila, Amparo Castellà i González, siga la que li impose la distinció a la nostra presidenta. Per favor, Amparo. Per favor, Amparo. Che, quina planta, quin quadre més bonic i sobretot quants quilos d'or junts en un escenari. Això sí que és fer honor al nom de la fila Mercaders. Un últim aplaudiment per a tots ells, que ja poden baixar a lluir el metall a les taules. Tots, menys tu, Presi, que encara te queda suc per a fer un bon got. I ara canviem de terç, segons diu el meu pergamí. Arriba el moment de renovar els comandaments. El càrrec de cap de fila comporta molta responsabilitat i un poc de picaresca i xuleria. I tant, les noves caps d'esquadra han de saber dues coses. Primer, que la xilava no es pica en la suor. I segon, com mantenir la línia recta de l'esquadra quan la tropa ja porta 2 gin tònics damunt. Però atenció, que el protocol avui té sorpresa. Convidem a pujar a l'escenari a la nostra estimada cafemení exim Rosa Martínez Perucho i també a les noves caps entrants Majo Román i Lozano i Vicent Nicolás i Beneito. Un moment, perquè les noves caps necessiten les seues ferramentes de treball. I per entregar les noves espases, qui millors que els qui millor les coneixen, que entren els seus homes en les noves espases. Això és amor fester, sí senyor. Ara, marits, entregueu les espases noves a la cap exim, perquè és ella com a veterana en el càrrec qui ha de donar la bendició i fer el traspàs oficial. Sí, un fort aplaudiment per a elles. Podeu baixar a descansar el braç a la taula, que avui vos ho haveu guanyat. Ja tenim les caps d'esquadra lligades, però espereu que no hem acabat, que els homes de la fila també necessiten algú que es posi fens i que es guie per el bon camí de la desfilada. Demanem que puja a l'escenari els caps que renoven càrrec perquè, com diu el refraner popular, més val roí conegut que boc per conèixer. Però en este cas tenim la sort de confirmar 3 homes que ja saben el que és partir tiretes als peus i aguantar el ritme de la banda de música. Això i perquè no volem anar-se'n ni amb salfumant. Preguem que puja a l'escenari Rafa Fita, Bernat Iñigo i David Jordà.
Però la festa, con la vida mateixa, necessita renovació, sang nova. Algú amb l'esquena jove i sense problemes de lumbàgia per aguantar les hores de desfilada. Exacte. Necessitàvem una nova víctima. Vull dir, un nou líder. Un fester que avui ha vingut molt mudat, però que encara no sap a on s'ha ficat. Un aplaudiment ben fort per al nou cap d'esquadra masculí de la fila Mercaders, Toni Calvillo i Carrascosa. Toni, acosta, no tingues por. A partir d'avui, la teua responsabilitat és enorme. Seràs l'enveja del carrer i estem ben segurs que ho faràs de categoria. Toni, tu també vas a tindre un nou sable. Ens l'acosta son pare, segon mercader més veterà, Toni Calvillo, i bienvenido. Vigileu-lo bé, que com a nou que és, té perill de clavar-li el sabre a algú a l'ull durant el primer canvi de mà. És broma, Toni. Enhorabona. Un fort aplaudiment per a tots ells i que la música vos acompanyi, que el pas vos siga lleuger i que, per favor, desfileu com saber-ho fer. Ja tenim nous caps, que la pólvora comença a cremar al Cira i que l'esclat plegue ben fort fins a Carcaixent. Enhorabona a totes i a tots. Mare meua, quin momentàs, però no es moveu de les cadires, que l'emoció no s'ha acabat i la panxa ja comença a avisar que té gana. Exacte, gran mercadera. Encara es queda l'última fulla d'este pergamí sagrat abans de passar al sopar i a obrir els barrils. Un acte molt especial on anem a rebre a la persona que custodiarà el nostre orgull, la nostra història i els nostres colors capdavant de la fila. I tant, arriba el moment més esperat de la vesprada, el tancament d'or per a esta presentació dels Mercaders d'Alzira 2025. Donem pas a la presentació del nostre segon abanderat. Silenci, poble d'Alzira. Calleu els murmuris. Esta nit les estrelles brillen de manera diferent. Un viatger arriba des de molt lluny, de terres de l'Orient. Dona, tampoc exageres, sàvia, que el viatge fins al Tenisquàs tampoc és l'Orient. Això sí, s'aparca de categoria. Però tu has vist com ha vingut de mudada la gent, mare meua. Com deia, ell porta un carregament que no es pot comprar amb diners. Arriba des del desert, marcat per la pols i el cansament. Cansament és d'esta gent sàvia, que està així vestit de gala amb els tratges de moros i cristians aguantant la caloreta de les capes. I encara no tenim ni el pernil en la taula. Quina paciència tenen. El verd inunda el seu estandard, com els oasis més fèrtils del desert. I es barreja amb un roig intens, el color de la festa, i el color que se li quedarà a la cara més d'un en la barra. Escolta, ves tratges preciosos de totes les files d'Alzira. I els amics de Carcaixent també han vingut molt guapos. Sí. Ha arribat el moment per a rebre l'home que guiarà la nostra fila. Poble d'Alzira, tots en peu, rebem a un gran aplaudiment al nostre abanderat. José, Gomar i Juan.
A la fila mercaders. Sigues benvingut, noble abanderat. Quina planta té el xic. Com no, per a mostrar el teu rang, a tu no es podia faltar la insígnia d'or de la fila de la mà de la nostra presidenta. Al tanto, presidenta, no li tragues un fil al tratge, que això seda val un renyó. I guarda-la bé, José, que l'or va més car que el quilo de xulles. I la estirp mercadera també es lliura un símbol de guia, una llàntia sagrada en la flama de la nostra història, que sempre il·lumine el teu camí. Escolta, José, frega-la bé, ben fort, a veure si se'l xeni i es porta allà als entrants, que en esta taula tenim molta gana. Enhorabona. Filaes i comparses de la nostra ciutat, però també d'altres localitats, també han volgut estar acompanyant-nos i les rebem a l'escenari. En primer lloc, rebem amb un fort aplaudiment als capitans de les veïnes festes de Carcaixer, la incomparable i rebonica capitana Mari Carmen Gadea i Vidal, i el seu pacient home i capità Teo Sánchez i Sotorres. El nostre abanderat els lliura la insígnia de la fila. Escolteu, altra coseta, que avui els mercaders no hem vingut sols a sopar, Avui hem vingut també a donar les gràcies. Perquè darrere de cada festa sempre n'hi ha persones que sempre saben estar en primera línia. Fan que tot siga més fàcil. Durant 2 anys hem tingut un lloc on guardar els nostres carros de mercadillo de l'entrada, gràcies a un amic d'una comparsa germana, un gest que per a nosaltres ha tingut molt de valor. I per això volem fer entrega d'un xicotet detall amb tot el nostre afecte i agraïment al nostre amic de la comparsa dels moros de la vila, Juan Alfonso Gómez i Aparicio. El regal en les mans, te toca explicar-lo, perquè aquell detall parla d'una de les teues grans passions, el trabuc. Sabem que encara que al Cira de moment no tenim arcabussades, n'hi ha un somni compartit per algunes persones, entre elles tu. Que algun dia la pólvora i els trabucs també puguen formar part de la nostra festa. Així que rep-lo com un símbol d'amistat, d'il·lusió i d'aixos somnis que esperem que algun dia es facin realitat. Gràcies de tot cor. I ara, José, arriba el teu moment de dirigir-nos unes paraules. Bona nit a tots. Avui és una nit molt especial per a mi. Una de les nits que queden guardades per sempre en la memòria. Estar com a abanderada de la fila de mercaders és un immens i una emoció difícil d'expressar en paraules. Vull agrair de tot cor a totes les persones que han confiat en mi per a representar aquesta gran família. Perquè per a mi una fila no és només eixir a desfilar o vestir un tratge. Una fila són persones, amistats, moments compartits i records que ens acompanyen tota la vida. Les festes de moros i cristians tenen alguna cosa especial. El so de la música, el nervis a llegir, la emoció de veure els carrers plens i aquesta sensació que sentim tots els festers quan arriba el nostre moment. I avui tinc la sort i el privilegi de poder viure des d'un lloc que mai hauria imaginat. Representar els mercaders serà per a mi un autèntic honor. Portar la vostra bandera significarà portar també el vostre esforç, la vostra acció.
i el sentiment de formar d'una part d'una comparsa que fa gran les nostres festes. Vull fer un agraïment als meus pares, especial als meus pares, perquè sempre han estat al meu costat, donant-me suport en cada etapa de la meva vida, compartint les meves alegries i ajudant-me en els moments més difícils. Gràcies per el vostre esforç, per els valors que m'heu ensenyat i per estar sempre ahí sense esperar res a canvi. Gran part de la persona que sou avui és gràcies a vosaltres i compartir aquest moment amb vosaltres el fa encara més especial. També vull donar les gràcies a la meva família, als meus amics i a totes les persones que m'acompanyeu i em doneu suport cada dia, perquè sense vosaltres els moments més importants no tindrien el mateix valor. Desitjo que gaudim aquest any intensament, que riguem, que visquem cada acte i que construïm records que s'acompanyem sempre. I només em queda dir una cosa: visquen els mercaders! Gràcies, abanderat. I ara, com diu el protocol, escoltem la veu de les autoritats. Sí, la diplomàcia. I és un moment on ells parlen i nosaltres mirem la cuina a veure si ixen els cambrers. Demanem que puja a l'escenari el president de la Federació de Moros i Cristians d'Alzira, Juan Santacreu i Silvestre. Un fort aplaudiment. No us assusteu encara que veig tant de paper, és que estic mig segato i les lletres són grans. Que no va fallar, vamos. Bueno, hola, bona nit. Sempre és per a mi un plaer estar entre mercaders. Deu de ser el meu ofici, no? És una cosa que me trobo de categoria entre mercaders. Val, fora bromes. Estar en esta comparsa de mercaders sempre... Aixina? Aixina millor? Estant en la comparsa mercader sempre em trobo entre amics. Per això va esta festa. D'amistat, de germanor, de família i sobretot de passar-ho bé. I en allò de passar-ho bé, què tinc que dir de la fila mercaders? Ho heu pujat a un altre nivell. Val? La veritat és que veure-vos el bon rotllo, el bon ambient que teniu i el bé que se ho passeu és una cosa que hem de dependre totes les filades de vosaltres. Enhorabona a tots, de veres. Avui acaba en el seu càrrec el meu amic Gavi, un home gran i no sols en tamany. És un home gran però des de veres. Veure'l junt als seus amics desfilant per els carrers d'Alzira amb els camells és una de les coses més xules que he vist jo en aquesta ciutat. La veritat que enhorabona, Gavi. Has tingut un any esplèndid. Ara deus de donar pas a una altra persona, un altre home, un altre gran home, José Gomar. No sols has demostrat una i mil vegades que eres un gran home, sinó també un gran fester i algo molt més important, una bona persona. José, Gavi ha portat aquest estandard com l'han de portar els millors, és a dir, com a ningú, una cosa espectacular. Però estic més que convençut que tu sabràs estar a l'altura i portaràs a la comparsa mercaders i als moros i cristians d'Alzira allò més alt en el teu estandard. Enhorabona, amic. Però tranquil, en esta tasca no estàs a soles. Tens a la teua família mercadera i, per suposat, a la Federació de Moros i Cristians d'Alzira al teu costat. Per a tot allò que necessites, així tens. I a mi personalment també. Saps qui soc? Veritat, m'he vist tots els dies. Enhorabona a tota la comparsa per este meravellós acte i molt especialment a tu, José, que sé segur que vas a tindre un any magnífic. Enhorabona. T'estime. Moltes gràcies, senyor president, per les seues paraules. De categoria, però així, l'última paraula la té qui realment mana.
la que té el poder absolut de dir a menjar la nostra jefa. Efectivament, escoltem amb atenció a la presidenta de la nostra fila. Que calor. Bueno, festers, festeres, molt bona nit a tots i a totes. Promet ser breu perquè l'acte ha sigut un poc llarg i els nostres estómacs ja estan demanant ahir que tenim fam i set. Els nous cas d'esquadra, a Majo, a Vicent i Toni. El traspàs d'espases ja està fet. Estic completament segura que el guiareu amb la força, el ritme i l'elegància que ens caracteritza. Al nostre nou banderer, José, que te tinc que dir, saps que te volem moltíssim, però també sabem que vas a portar l'ensenya ben alta i vas a lluir els colors de la fila per tot el poble. Després volia comentar-vos que portem 2 anys de molt d'esforç tant econòmic com de treball, intentar deixar el llistó ben alt pels carrers d'Alzira. I enguany pues, no podem quedar darrere, lo siento. Som mercaders i treballar en aquesta línia és el que ens fa gran. Així que és el que hi ha. I estic convençuda de que amb l'energia de les noves incorporacions i l'experiència de tots els veterans anem a aconseguir que la fila encara estiga més amunt de lo que està. Em sembla quasi mentida que estigui així el tercer any, plantada així davant de tots vosaltres, qui m'ho haurà dit a mi, al capdavant d'aquesta nau. Però és gràcies a tots els festers i festeres que feu que tot el treball pagui la pena. Som una gran família i és per a mi un orgull immens ser la vostra presidenta. I res més, moltes gràcies a tots els que heu vingut a vindre a acompanyar-nos, que heu volgut vindre a acompanyar-nos en aquesta nit tan especial per a nosaltres. Espero que la disfruteu i que se divertim molt. Bona nit, visca la fila mercaders i visca els moros i cristians d'Alzira. Gràcies, presidenta, i gràcies de cor al president de la federació, a la capitana d'Alzira, als nostres amics i capitans de Carcaixent i a tots els festers i festeres que s'acompanyen avui. I tant que sí, ha sigut una nit de grans emocions i records que toca assimilar. I ara que ja hem complit amb tot el protocol, que esteu guapíssims i que teniu més gana que es festeig després de l'entrar, senyors cambrers, que roda el menjar en els serveis tenisquars, a sopar i que vos aprofite. Visca la fila mercaders i visquen els moros i cristians d'Alzira!